Hola, Lola, bona tarda. Molt bona tarda, Albert. Què tal, com estàs? Molt bé. Molt bé. Lola, tenim un problema avui. Ja, no està el Manu, eh? No està el Manu. Ah, I tu vols la teva sintonia? Sí. No? Sí, home, clar. Escolta, tu voldries veure, ni que fos per un moment, a Manu Guix? Que l'estic veient. L'estàs veient, no? Sí, home, clar. Veus que et saluda? Si entreu ara a facebook.com/... Sí o sí com ràdio, veureu que tenim el doble perfecte de Manu Guix. Bueno, perfecte del tot, no. Collons. Però cola bastant, eh? Per tant, Manu... Em fas un petonet! Sí, no em facis cap petonet. Manu, estàs preparat per cantar la sintonia de la Lola? Vinga, va. Lola, des de Barcelona, la macaco, la Lola, que me la sé. Ai, que me la sé!